Vols sentir com sona la teva pel·lícula preferida? Sí. Què? Digue-ho. Per què? Gràcies a la feina conjunta de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i el Departament de Cultura, Hola. a les principals plataformes audiovisuals hi trobaràs les millors pel·lícules i sèries doblades al català pels millors professionals. Batu a l'olla. L'audiovisual com a tu t'agrada. T'hi garanteixo. Quan i on tu vulguis. I en la teva llengua. Si a algú no li agrada com parlo, que es fot. Ara sí que estic impressionada. Ara és el moment. Qui és aquest Gatsby? Sóc jo, en Gatsby. Tu què proposes? Matar el Batman. No estaran mai preparats per viure en el món real. Doncs jo penso que és justament el contrari. Si no se'n surten, serà una massacre. Perdrem 1.600 homes, el seu germà inclòs. Per què coi han de venir tants xinesos en aquest barri? Quin pla té per salvar el món? El nostre objectiu no és salvar el món. És guai del Paraguai. Bona sort. Anem al Pol Nord. Connecta't, mira i emociona't. És fantàstic. Què cony passa? Ja està tot aclarit. A les plataformes, tria audiovisual en català.